al final el que hem d'intentar, jo crec que el que hem de fer és polítics en general, no? Treballar en positiu, tirar cap avant, aprendre dels errors, com ja ha marcat Natàlia, i ajudar a que els nostres joves coneguin la història, coneguin el que va passar, i a partir d'ahir pues, intentar avançar, com dic jo, en positiu, no? I construint una societat com ja mos deixaren des de darrere, i entre tots els que estem ara, pues, jo crec que tinguem la difícil llavor de tancar ferides i de construir una Espanya millor per a tots. Nosaltres des de l'àrea de memòria democràtica anem a continuar en la mateixa línia que s'ha treballat fins ara, ajudant a les associacions de familiars a que puguen recuperar a les seues famílies, als seus familiars, a dignificar la memòria de les víctimes. És necessari tancar ferides, així que nosaltres des de l'àrea de memòria democràtica anem a recolzar, com no, a les famílies i als ajuntaments per a que continuïn amb la tasca.